Hola, què tal? Com esteu? Bé, anem a corregir aquests exercicis d'aplicació de les propietats de potències. El primer de tot és molt important que tingueu davant el vostre dossier tant amb les 5 propietats que tenim en el requadre, com tenir clar o recordar que qualsevol nombre elevat a 0 dona 1, tenir clar que una potència amb exponent negatiu es fa escrivint la fracció 1 partit i la potència, la base elevada, ja a l'exponent positiu, i tenim clar que una fracció elevada, tota ella, a un exponent negatiu, el que hem de fer és capgirar numerador i denominador i escriure l'exponent ja amb el signe positiu. Per tant, donant per suposat que teniu al costat el dossier amb les propietats i aquests fulls de propietats, començo a corregir. Molt important, llegir sempre els enunciats, però no només de matemàtiques, sinó de qualsevol examen que faceu en la vostra vida. Simplifica aplicant les propietats de potències conegudes. Vale. Indica quina de les propietats apliques en cada cas i està molt clar que no deixis cap resultat amb exponent negatiu, per tant no has d'acabar un exercici d'aquestos, un apartat, si arribes a una potència amb exponent negatiu, has de seguir, o 0, o si arribes a una potència d'exponent 0, d'acord? I d'on anem a començar? Anem a començar pel primer. Bueno, el primer va haver-hi una errada, jo ho vaig escriure, me vaig equivocar, no pretenia deixar dues bases iguals i dos exponents iguals. Per tant, el que farem per arreglar-ho serà aquest 6 convertir-ho en un 7, i així jo podré aplicar alguna de les propietats. Que tenim un producte de potències amb mateix exponent. Recordeu, oblidar-vos de lo que tenen diferent. Penseu en lo que tenen igual. Recordeu, les propietats 1, 2, 3 tenen mateixa base, propietats 4 i 5, mateix exponent. Quina propietat podríem aplicar aquí? La propietat número 4. Una cosa important, no escriure en aquest... Bueno, sí, ho escriuré al final. Ho dic perquè aquí me resulta difícil escriure el que fem sempre en un cercle petit, el número de la propietat. Vale. Què diu que facem en la propietat 4? Multiplicar les bases, en aquest cas seria menys 3 per menys 2, i deixar el mateix exponent, que és un 7 positiu. Escriviu correctament aquest parèntesis, el parèntesis aquest del menys 2, Què ens queda? Menys 3 per menys 2, un 6 positiu, elevat a 7. Alerta, que aquí a l'hora d'editar l'equació, editar potències, hem de tenir clar a lo que arribam. Jo tenc clar que arribam a una potència, per això he escrit, per això he insertat la forma de potència. Menys 3 per menys 2, 6 positiu, l'exponent queda igual, 7. I aquí acaba la cosa, perquè si s'elevat a 7 queda un número molt gran. Vale, i escriuré aquí, vaig a escriure propietat 4, i així ho teniu escrit. D'acord, anem al següent. Jo ja, com veieu, he avançat, m'he escrit ja algunes coses per no perdre massa temps. No sé si fer una mica més gran, sí, ho veureu millor. D'acord. Què tenim aquí? Aquí tenim una fracció de potències amb mateix exponent. Quina propietat és? La 5. Què hem de fer? Dividir les bases del numerador i el denominador i deixar el mateix exponent. Què passa? Que això queda, 8 entre menys 2, queda un simple menys 4 elevat a 7.
Clar, si jo ja sé que quedarà un menys 4 elevat a 7, d'entrada jo sé que la pinta que tindrà serà una potència. Però és que si jo sé que la base és negativa, recordeu sempre, i això ho he escrit a moltes persones, que hem d'escriure la base entre parèntesis. Per tant, menys 4 entre parèntesis elevat a 7. I aquí ja podem deixar el resultat així. Hem aplicat la propietat, hem dit que la 5. Per cert, a modo de curiositat, menys 4 elevat a 7, base negativa exponent impar, quedarà negatiu. A modo de curiositat. Vale, aquí, què tenim? Producte de potències, que què és el que tenen igual? La base. Per tant, la propietat és la propietat 1. Què hem de fer? Això serà una potència. Deixar la mateixa base i hem de juntar els exponents que tinguem, tal qual amb el signe que tinguem. Alerta que el primer exponent que tenim, que no es posa aquí, és un 1. Què hem de fer? 1, un 5 positiu i un 9 negatiu. Tot això ho haurem de juntar. Què quedarà? Queda una altra potència, la base el 4, i si voleu fer-ho a part o de cap, 1 més 5 menys 9 queda menys 3. Què passa? Que hem de seguir. Recordeu que no podem deixar, ho estic fent més gran encara, no podem deixar un exponent negatiu. Com es feia això? Això es feia una fracció que queda 1 partit, partit què? Partit la potència, però ja amb l'exponent en positiu. I aquí podríem quedar-nos. D'acord? Bueno, 4 elevat a 3 dona 64. Si algú ha escrit 1 partit 64, perfecte. Aquí hem aplicat la propietat, hem dit la 1. D'acord? Molt bé, seguim. A veure si puc explicar la Calibri. No me deixa canviar la tipografia. D'acord. Quina propietat és aquí si tenim una potència elevada a un altre exponent? Pues la propietat 3. Què hem de fer? Deixar la mateixa base i el que hem de fer és multiplicar els exponents. Alerta aquest parèntesis per no liar que hem d'escriure aquí. Espera. Menys 2. I això què queda? Això queda la potència menys 3 elevada a un 2 positiu. Menys 1 per menys 2. I aquí, home, aquí no deixeu això, perquè tothom sabem que menys 3 elevat al quadrat és un 9 positiu. Propietat que hem aplicat aquí, la 3. Següent. Tenim una fracció, una divisió de potències que el que tenen igual és la base. És la propietat 2 la que hem d'aplicar. Com es fa? Deixem la mateixa base i el que hem de fer és restar els exponents, és a dir, exponent del numerador menys l'exponent del denominador, sigui quin sigui. Per tant, 2 menys l'exponent del denominador, que és menys 6. Alerta. Alerta. Repeteixo, exponent del numerador, que és 2, menys l'exponent del denominador, sigui quin sigui. Per tant, aquí què ens quedarà? Ens quedarà una potència, la base serà menys 1, entre parèntesis. Per què? Perquè la nostra base és negativa, i si la base és negativa sempre escrivim un parèntesis. I què acaba quedant? Menys davant d'un parèntesi canvia de signe, o si t'ho estimes, menys per menys dona més, per tant acaba quedant un 2 més 6. I això que acaba quedant? Una potència que de base té menys 1
entre parèntesis perquè és negativa i l'exponent queda 8. Bueno, i aquí no ens podem quedar aquí. Menys 1 elevat a 8, base negativa. Bueno, de número ja sabem que donarà 1. Ara, quin signe? Base negativa, exponent parell, doncs queda positiu. Per tant, aquest és el resultat. Aquí hem aplicat, vaig escriure-ho, la propietat 2. D'acord? Seguim. Següent exercici. Tenim un producte de potències que el que tenen igual és l'exponent. Què hem de fer? Multiplicar les bases escrivint els parèntesis que toquen, que són aquest, i també, bueno, ja està, l'1 és positiu, no cal, i hem de deixar el mateix exponent. Això acaba quedant una potència. La multiplicació de les bases queda... Ah, no fa falta parèntesis perquè queda un 6 positiu i l'exponent queda el menys 2 que teníem. Què passa? Que no podem deixar exponents negatius i això com es feia? La fracció 1 partit i de denominador la potència 6 elevat ara ja al 2 positiu. Aquí tampoc tocaria que m'ho deixéssiu així. Jo crec que està clar que és molt fàcil que 6 al quadrat queda 36, per tant aquí tocaria deixar-ho com a resultat 1 partit 36, vaig escriure-ho en negreta. I aquí hem aplicat la propietat, la 4, d'acord? La propietat 4 en l'exercici 6. Molt bé, passam al 7. Tenim potència elevada a dos exponents o els que fossin consecutius. Què hem de fer? Bueno, és la propietat 3, deixem la mateixa base i hem de multiplicar els exponents, que són 2 per menys 1. Hem d'escriure aquest parèntesis per no liar. Si algú me demana si cal posar tots els parèntesis que dic jo, la resposta és que sí, però sense dubte. Si no es posa el parèntesis, està mal perquè és una incorrecció formal. Què acaba quedant això? Això acaba quedant una potència, la base de la qual, per cert, haurà d'anar entre parèntesis i és una fracció. També qualsevol fracció que estigui elevada al que sigui s'ha d'escriure entre parèntesis. I la multiplicació dona menys 2. Per tant, aquí que tenim una fracció amb exponent negatiu. Com es feia això? Doncs es feia, recordeu, es feia capgirant numerador i denominador i escrivint ara i així l'exponent positiu. Molt bé. Això què queda? Bueno, això quedarà una potència. Vale, ok. Menys 7 entre 1 queda menys 7, que quedarà elevada a 2. Per tant, si ja veiem que la base serà negativa, l'haurem d'escriure entre parèntesis. Què passa? Que menys 7 al quadrat, 7 per 7, 49, això és prou famós, i signe positiu. Menys per menys és més, però és que base negativa, exponent parell, ja sabeu, queda positiu. Per tant, el resultat és 49. I aquí hem aplicat la propietat, quina era? A veure, la 3. D'acord? En el número 7 hem aplicat la propietat 3. Seguim. No sé quants queden. Doncs queden només 2. El 8, què tenim? Un producte de potències que el que tenen igual és la mateixa base. Per tant, és la propietat 1 la que podem aplicar. Deixem la mateixa base i el que hem de fer és juntar tots els exponents. Tal qual els tinguem, un 4 positiu, un 7 negatiu, un 2 negatiu,
I el 1 positiu que no se mos oblidi. 4 partit 5 no està elevat a res, però és com si estiguera elevada la fracció a 1. Molt bé, què acaba quedant aquí? Pues bueno, quedarà una potència, la base de la qual estarà entre parèntesis. Per què? Perquè ja sabem que serà una fracció, la fracció 4 cinquens, sempre que la base sigui una fracció ha d'anar entre parèntesis, i la suma resta de tots aquests números acaba quedant de números positius 4 més 1, 5, números negatius 7 i 2, 9, 5 juntat amb un 9 negatiu acaba quedant un 4 negatiu. Per tant, aquí tenim una fracció elevada a un exponent negatiu. Què hem de fer? El resultat serà una fracció que què és el que hem de fer? Capgirar numerador i denominador i escriure l'exponent en positiu. I aquí podríem acabar. Aquí podríem acabar. Ja alguna persona ha continuat i ha dit que això és igual a 5 elevat a 4 i 4 elevat a 4. Cap problema, però bueno, jo sincerament me quedaria en aquesta potència, com vulgueu. Aquí hem aplicat la propietat 1. Espera, deixa'm tornar. La propietat 1 hem aplicat aquí. Darrer, què tenim? Una divisió de potències amb el mateix exponent. És la propietat, la que podem aplicar, la propietat número 5. Hem de dividir les bases i hem de deixar el mateix exponent. Què passa? Que la divisió de les bases dona un simple menys 4, que quedarà elevat a menys 3. Si sabem que la base serà negativa, ja sabeu, l'hem d'escriure entre parèntesis. No podem deixar com a resultat una potència amb exponent negatiu. Com es fa això? La fracció 1 partit, la potència que teníem, entre parèntesis perquè la base és negativa, però ja elevada a l'exponent positiu, que és 3. 4 per 4, 16, per 4, 64. Si algú ha escrit 1 partit, un 64 negatiu, doncs jo crec que està millor. Tampoc és tan gran elevar 4 al cub. I ja sabeu, resultat negatiu, base negativa, exponent imparell, dona resultat negatiu. I aquí hem aplicat la propietat 5. Molt bé, doncs això seria la correcció d'aquests exercicis. Espero que hagueu comprovat allò que teníeu bé, el que no teníeu tan bé, i que prengueu nota per la propera vegada doncs, no cometre les mateixes errades. Vinga, molt bé. Ens veiem, cuideu-vos. Adéu.